motxilla? Sí, s'enganxa tot, me cago en l'ou. Ah. És que hi ha un metre de fum aquí. Sempre hi ha algú que encén la foguera. Home, aquí és una mica així. Sí, aquí hi ha... A l'aire. Aquest pas és delicat, tu. No, aquí perquè està senyalitzat, si no... Sí, aquí no és. Aquí has d'anar intuint. Bueno, ara ja més o menys pots venir, però... No, ja saps que més o menys està indicat. Sí, no. Bueno. Puja, No, va bé, fora pals, tu. Sí, sí, és millor, No costa res, tu portem una corda, Hi ha un moment que et quedes una mica allà a l'aire, no? Clar, L'altre bé. molt bé. Estem a dalt. Espera, Ei, què tal? aquí el tenim. Sigue la marca, Déu. Doncs bé, has d'anar endavant que tu portes un jersei verd. Exacte. Supliat de marco. Aquesta motxilla... Sí, s'enganxa tot, me cago en l'ou. Ah. A la dreta tenim la palomera. L'has vist la fita, no? Mira-la. Ah, mira-la, sí. Que estem al faraó i a la part de darrere. Esmorzem ara una mica i després anem cap al mirador. Home, no pujant, Això puja dret, I aquí davant tenim el Serrat Occidental del Faraó, que és el nostre punt de destí. I aquí tenim el Faraó per darrere. Una escalada bonica. Collons, el faraó. Aquí ja em quedo quiet, Vale. Molt bé, bravo, Faraó. Quan vulguis ja pots baixar. A poc, Bueno, anem-hi, no?, cap allà. Bueno, ara anem cap al Serrat.
Bueno, tu, ja està, Molt bé. Molt bé. Molt bé. Bravo. Quina pedreta. Bravo. Quina pedreta és com aquí. Allò és el faraó, tu. Déu. El faraó no es belluga, és egipci. Bravo, bravo. Guapo. Mira, aquí el tenim, tu. Aquí el tenim. Tenim tombadet, ens ha mirat abans, ara s'ha dit tombadet. I aquí té tota la regió aquesta, tu, és I els ecos, bestial. la vall. Acollonant. Hòstia. I el lloro per allà. La cotorra. La palomera, Sí. A la dreta el gros, la roca i els ecos a l'esquerra de tot. Quan puges no es veu. No es veu tant, no? Quan baixes, Què et sembla? Molt bé. Cap aquí, ja, tu. Bueno, aquest part és puta, aquesta part, saps? Sí. Saps emplear bé, Has d'anar al tanto, has d'anar al tanto. Agafat bé, Que a poc, Vale, ja estàs, no? Quasi. A la teva esquerra, millor, sí. Et pots girar-te aquí una mica, Cap aquí sota. I ara cap allà. I el convert aquí també. Guapa, Passa. Canaleta. La coma dels naps. Tens l'agulla fina, allà a l'esquerra de tot, tocant a la vegetació. L'agulla fina. Sí, va ser de les últimes coses que es van escalar. Una mica, no? Hòstia. A descansar, tio. Hòstia. Hòstia, que bé, no? Que ric, sí, senyor. Sí, es van molt bé els extractes, no? Està molt xulo, no? I algú s'ha deixat confrontar. Escolta, els secundaris es transformen en primaris. Sí. Viure aquí, però, hòstia, habitualment i tal, clar, podria baixar. Bueno, anem-hi. Som-hi, va. Agafes l'olla, sí, l'agulla fina que diuen. Estiu, no, però està molt bruta, Una bona banyada, sí.
Cauen, les flors, i cauen, estan furgant, papallones, vol dir.